L'habitatge ha quedat totalment calcinat, algunes parts de la casa fins i tot han cedit. El foc s'ha declarat al migdia, l'avís l'ha donat un veïnat i ràpidament el servei d'extinció han rebut més telefonades. S'han sentit diferents deflagracions dins l'habitatge. El fum ha tardat a fer-se visible, però ha arribat a cobrir tot el centre del poble. Sembla que hi havia un ordre de desnonament contra la persona que ocupava la casa per impagament del lloguer. De fet, tot l'habitatge era ple de pintades de denúncia. Segons les primeres investigacions, la dona que hi viu hauria fugit en prendre-li foc. I sembla que han localitzat la persona que hi vivia i, me suposo que un pilot localitzada, miraran d'esclarir tot exactament com ha passat. Ahir va rematar aquestes pintades, ho va tornar a rematar, va com a tapiar tot això i jo vaig avisar a l'Ajuntament, vaig dir, veurement que se pot fer, perquè sembla que això no era normal, vivia aquí tancada, sabien que no tenia electricitat. Ara la Guàrdia Civil investiga les circumstàncies de l'incendi.